Molt bé, doncs la conclusió que faig de l'assignatura és que he après moltíssimes coses i quasi ben bé no sé per on començar. En aquesta assignatura han sigut uns mesos molt intensos en els quals he après a tenir el meu model docent del futur, que com ja he dit en moltes ocasions es basa en aprendre a través de l'entorn i de la naturalesa. Eh, També en fer activitats participatives i significatives pels alumnes, sempre en les meves classes mostrant respecte i valorant-los, a tots per igual, sense que sigui un més important que l'altre. També he après a conèixer-me millor a mi mateix perquè he hagut de pensar en les experiències escolars que vaig tindre tant a l'escola com a l'institut, saber quins gustos tinc, també què m'agrada i què no m'agrada fer. Bueno, també he après a reflexionar en profunditat, això sobretot, perquè he hagut de pensar molt, he hagut de lligar conceptes que pensava que serien impossibles de connectar uns amb els altres. Bueno, i això també ho relaciono amb una mica el rizoma, no? Que és un concepte important que hem treballat a l'aula. També he après a valorar l'entorn, sobretot en les excursions que hem fet i les visites que hem fet al museu, no? A saber la relació que hi ha entre l'escola i l'entorn, a tenir motius per fer les coses, a explicar o a donar un motiu de per què i per a què es fan les coses i no així perquè sí. Això m'ha resultat molt, molt important i a partir d'ara ho implementaré a les classes. També a considerar la resta i valorar tothom per igual. És una assignatura en què hem tocat molts temes com el gènere, la multiculturalitat, i bé, doncs, en tots aquests temes s'ha considerat a totes les persones per igual, sobretot ara penso en paraules com l'altredat, que bé, doncs, són aquell col·lectiu més marginat de la societat, però que al llarg de l'assignatura s'ha considerat a totes de la mateixa manera, sense privilegis, sigui per motius econòmics, per color de la pell, etc. I també he après, doncs, bueno, molt relacionat amb això, he après valors com l'empatia, la solidaritat, el respecte, l'ajuda, que són paraules que estaven en el mapa conceptual. El mapa conceptual va ser bueno, un objecte molt important de l'assignatura perquè l'hem anat construint al llarg de les sessions i l'hem fet nosaltres mateixos en diferents activitats i bé, doncs això ha sigut el que més he après. També concloc aquest vídeo, aquesta conclusió, dient que en aquesta assignatura he après a base de reflexionar i de pensar en mi mateix. No tant en treballar els continguts i les evidències que hem anat fent, sinó en reflexionar sobre l'educació, sobre jo mateix, sobre com faria les coses, és a dir, en pensar molt. També, bueno, en pensar les preguntes que ens ha fet el professor. El professor en diferents sessions ha anat llançant-nos preguntes, tirant-nos preguntes a l'aire perquè nosaltres mateixos reflexionéssim i penséssim en aquestes. I bueno, tot això per anar-nos construint. És a dir, hem après a base de reflexionar i pensar en totes les relacions que hi podien haver en aquests pensaments, per construir-nos com a futurs docents i com a persones. També volia destacar que ha sigut una assignatura molt diferent per mi, molt estranya a les d'abans, perquè no he vist o no he visualitzat o no he percebut com se seguien els continguts dia a dia, sinó que, com he dit anteriorment, he vist que el que fèiem era aprendre a base de les preguntes, de reflexionar, de lligar conceptes, de les excursions, no tant de conceptes com a tal, teòrics, com poden ser els de les altres assignatures, i bé, m'ha donat aquesta sensació que ha sigut complicada, també perquè, doncs, com he dit abans, he hagut de lligar moltes coses, però bueno, al final crec que me n'he sortit prou bé i ho he entès. I per últim volia comentar un pensament que fa molt temps que tinc i que aquesta assignatura precisament m'ha ajudat a mostrar-lo i a visibilitzar-lo. Aquest pensament que tinc és que els docents som els principals motors del canvi, sí? I de les noves generacions, i que
bueno, i que està a les nostres mans canviar l'educació i poder canviar el món. I penso de debò, humilment, que si tots ens esforcem i ens centrem en les nostres feines, podem aconseguir un futur millor. Això no es farà si les persones que exerceixen aquesta professió no estan implicades al màxim i no se centren en el seu alumne, que són el principal motor d'aprenentatge. Bueno, aquí s'acaba la meva reflexió sobre aquesta assignatura. M'ha agradat molt, ha sigut complicada però alhora molt divertida. He après moltíssimes coses i bueno, pues, volia deixar el meu granet d'arena dient aquest últim pensament meu que tenia i espero que hagi sigut interessant.